Durant uns anys, les administracions públiques tindran pocs diners i el problema serà veure com es reparteixen correctament els que hi ha. Una realitat que, segons l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, no es pot amagar. Ho ha dit en la visita que ha fet a l'entitat pretenca SAO Prat dedicada als joves amb risc d'exclusió social. Que almenys durant uns anys, per tot, per fer carreteres, per fer museus, per acció social, tindrem menys diners. Això és una realitat que no es pot amagar, oi? Ja es veu. I per tant, el gran problema serà veure com el fet de tenir menys diners es reparteixen bé. Segurament hi ha coses que es feien que potser no són tan necessàries, i n'hi ha d'altres que són absolutament imprescindibles. Entre les prioritats, Pujol ha situat les entitats com SAO Prat, on joves sense formació poden reprendre els estudis i aprenen així una professió. Ocupar-se de gent que té problemes per poder-se inserir en la vida, poder entrar en el món del treball, entrar en un món de normalitat, això és una cosa que hauria de formar part de les prioritats. I que posats a segons què no poder-ho fer, això s'hauria de poder fer, oi? Durant la visita, l'expresident ha conegut el centre i les seves aules on hi havia dos grups de joves formant-se. Pujol ha pogut parlar amb ells i també ha respost a les seves preguntes, encara que algunes tenen difícil resposta. Com veu vostè el futur dels joves de Catalunya? I la resposta de Pujol ha estat que no és un bon moment pels joves, però al mateix temps els ha encoratjat. També li han preguntat per què va deixar la medicina per la política i assegura que ho va fer perquè creia que no seria un bon metge. Ha explicat, a més, el que cal, segons ell, per ser president de la Generalitat. Per ser president de la Generalitat, si és això el que t'agradaria ser, doncs està bé que estudiïs política, però és una altra cosa. Has d'acostar la gent, has d'estudiar els problemes, però la primera cosa que has de fer, us sonarà una paraula una mica estranya, és estimar-te la gent, interessar-te per la gent. SAO Prat és una entitat formada el 2005 per tres confessions religioses, les germanes concepcionistes, teresianes i els germans maristes. Des de fa poc menys d'un any estan situats a l'antiga escola del parc.